Bé, hola a tots, estem a Tosa, hem vingut a passar uns dies aquí, de cap de setmana, mentre espero que m'arribi la Play 4, que per fi, després de 2 anys, m'he decidit a comprar-la. És la Play 4 que sortirà ara el dia 10 amb l'Uncharted 4, és una edició limitada, que en teoria té alguna cosa especial, i intentaré fer, o miraré de fer un unboxing de la PS4 la setmana que ve, serà més o menys cap a finals segurament, igual que començaré també la sèrie d'Uncharted 4. La idea és fer això un cop ja torni i tingui temps per poder editar. Hem de la pelo, però ja, el cabell fatal. I bé, això és tot. De moment estarem aquí esperant, disfrutant una mica del temps, encara que no sigui gaire bo, de l'hotel i de les vistes, que Tosa és meravellosa. Us convido que vingueu a visitar-la perquè està molt bé. És vídeo? Hola, sí, és vídeo. No! Ull de vellut. Ull de vellut. Què fas? Posa't així. Vols que et fiqui una de vellut? Quin vols fer? No, que tinc l'ull malament. No tens que ja venir. No, i això què és? Està fatal. No, però no em toquis! Si una cosa és mirar, l'altra és tocar. Camamilla! Deixa estar la camamilla. Ja m'has tret el... Què dius? No ho sé. Què vol dir que no ho saps? Però això... Estem a Tosa. I Fa mal temps. Molt mal temps. Tot el dia al temps. Sí, recordeu que ja teniu disponible en el canal l'episodi 2 de Batman Arkham, que segurament aniré més lent jugant-hi, perquè clar, si he de dedicar més temps a Uncharted 4. En els altres episodis me'ls vaig passar en menys d'una setmana des que me'l vaig comprar, així que suposo que aquest serà el mateix, me'l passaré bastant ràpid. Per tant, seguiré amb la sèrie més endavant. Fins aviat!